tema a gusto de la silla, tenemos show, pero vamos a comentar un poco con nuestro bebé. Así estaría un poquito en la parte más alta del pueblo antiguo. Vais un poquito para allá y para allá. Y no vais a pensar que la gente está en esta campana de este, sería un más alto del pueblo antiguo que se acaba así. Se acaba allá y ya no llegaba al pueblo. El més antic, que té les mòdols i tot això, s'acabava en aquella parella de cases. I ahir hi havia una porta d'entrades al poble per ahir, o entrades per així, o per darrere, hi ha una altra porta, que seria les barreres. Ho saps això de la barrera, les barreres, aquí baix, el poble d'aquí baix de la barrera. Ahir es poden entrar els animals, els ganaus, els cabres, ahir hi ha molts corrals, no fa mal tancar, es tancaven això que diuen els corrals, o les zones corrals, perquè tancaven cabres, orelles, o un ganau. Llavors, el portal de la barrera era pas d'animals, i després entraves per així, si entraves a la part del lluny del poble, perquè allà estava cine, ahí estava la casa del Vale, que era per l'administració, que era que el Vale tenia la presó i la casa de la vila, però ahí estava, no sé què, la caulada i les històries. Després entraves per així, la gent que entrava a peu, al poble, però entraves per aquest costat. I quan van, es va fer este convent, es va ampliar un poc més i la porta va posar allà. Allà estava la porta de Xàtiva, allà estava el convent, que era el centre de vigències de salut, i el cantó tancava i era la porta, i després acabava. I aquesta placeta era un poc, a l'entrada del poble hi havia una placeta, és que no eren, és que no entraven dins del poble, així a les afores podia fer un poc de mercat o alguna cosa, perquè estava com el poble, si podies fer-ho. O a lo millor quan el poble ja era cristià, si no deixaven entrar al moro, al morisco, doncs era el mercat de ser moro. I aquesta placeta, o baix, a la plaça del Ravalet, també. Però no entraven dins, dins eren els cristians, a la plaça del mercat del poble, i a la plaça del mercat oficial. I a les entrades era el que era menys oficial. Llavors, així hi havia una ermita, xicoteta, que era de la mare de Loreto, que és anterior a tot això, al convent i això, anterior ja hi havia una ermita. Perquè es va trobar la Mare de Déu, però la Mare de Déu després es trobaven en la terra, en la cova, segur que hi ha moltes Mare de Déu que s'han trobat, no? Llavors diuen que les Mare de Déu es trobaven, i això són les més primitives. Pues algú la pagaria i la pagaria. L'any 300, per ahí, 350, 1400, que no trobem exactament, hi ha una llegenda que la van trobar així. Al trobar-la, li fan una ermita. Llavors, trobarien Nostra Senyora, el nom i ser d'Itàlia, doncs segurament la portaria algú que venia de la zona d'Itàlia, però els que passaven per Loreto són els que venien de Terra Santa, de Jerusalén, els Claris, aquella gent, els que passaven per Loreto i són els que escampaven també això, no va tenir relació. Però l'Ajuntament fa ahí un poble, o sigui, el poble fa una ermiteta i tenen la imatgeixa, que és una imatge antiga. És medieval, la imatge està més bé que és bé d'interès cultural, o sigui que està molt protegida i el seu camerino està blindat, és un tesor, com si diguem, que és contigua, és una cosa així. Llavors, el tema és que quan passa el temps, i allà en el 1579 s'inaugura així el primer convent del poble, quan venen els dominics a fer el convent, s'inaugura, però estava com a cresta, no sé. Llavors, l'Ajuntament es deixa l'ermita ixa, i a l'hort. Però és que aquest hort ja era molt gran. La gent donava a la Mare de Déu, donava propietats, bancals, coses que estaven altes, herències, i l'hort arribava, doncs imagineu-vos la carretera amunt, que està de dalt, que està de les masses flares, rodant per ahir tots aquests carrers del carrer nou, tot per allà, escolta, és millor, per ahir, l'hort demanava estar a Mercadona, tot això era l'hort que després va ser des flares, per això dins les masses flares i tot allò. I després van anar venguent tot trossos en la desamortització, en el 1630 i pico, que l'estat confisca aquests béns i va anar venguent les propietats, els bancals, el que no ven és l'edifici. L'estat agarra i el que és el convent i l'església, això, ho dona al poble i ven els bancals. Llavors les famílies riques compren els bancals, és a la Casa Marau, és a la Casa Sacadet, totes les famílies riques de l'època, comprar el que té diners, els pobres no, però són més rics de cara, però tenen moltes propietats. I llavors què passa en aquests edificis? Què passa en la propietat municipal? Llavors el que era el convent, l'Ajuntament pot gastar-ho per fer escoles, per fer hospital, per ser un part de la Guàrdia Civil,
coses públiques, no? En el centre de salut. Sí, que és un edifici que te l'ha donat a l'Estat perquè tu facis el que necessites. Em vaig el banquiar, ja ho ha fet molt. Era un edifici antic, que tenia la seva gràcia, era senzill, però bueno, no estava mal. Hi ha un claustre, uns arcs, i sabeu com conservar alguna cosa, però bueno, ja no està. I la iglesia el que fa l'Ajuntament és que la cedís a la iglesia perquè està el culte de la Mare de Déu i perquè la iglesia ho té un usufruit que no sigui greu. Perquè és la que té que mantindre el culte. Però si hi hagués una propietat, en l'última instància seria del poble. Però està cedida en usufruit al culte de la Mare de Déu. Mentre estigui aquest culte, doncs és un usufruit, no? Llavors, així anant a fer un poble aquí. Però perquè la meva ja estava ahí antes de que vinguessin els pares. Això ja era del poble. I després té una altra volta l'Estat, perquè ho confisca tot el meu lloc. Això quan dins n'hi havia un retaule antic, que ara està en València, i perquè diguen que és nostre, que és d'ací. Perquè quan es fa la desamortització, tot el que tenia ahí, li donen al poble l'Estat. Si no dona l'Ajuntament, doncs no, l'Ajuntament va donar l'Estat. Pots dir que no. I després resulta que se ho enduen a València. Se ho enduen, sí que en Déu. Se ho enduen de mala manera, fa 100 anys. Se ho enduen després de la revolució, perquè no s'han enduen, se ho enduen. Va fer una exposició i ja no tornarà. I llavors es pot reclamar que la propietat, i la propietat no es perd. Quan tu tens que l'Estat ha donat alguna cosa, estiu passa el temps. Cada que passen 100 anys, no ho sé. Allí estarà el depòsit. Que no era l'amos, no. Que se n'anava per ell, allà està. Per què no s'ha anat a per ell més prompte? Perquè es pensava que el temps de guerra s'havia desaparegut. Amb això, se'n va anar a València i se'n va anar a obrir. És molt important, perquè es portava de 4-6-10. És important, no s'existeix. I se'n va anar a vindre del castell de Montesa, que va haver un terremoto, en 1700 i tot el castell es va trencar tot i va morir. I en aquest moment, el que estava de prior, el que manava en el castell de Montesa, que havia fet fares i gritar, resulta que anava a dir en aquest moment del terremoto era la seva torna. Doncs a ser d'ací, doncs què fa? Va portar aquesta torna. L'home que vam mirar tots, vam anar a València, a Xàtiva, a Creix, quan vam anar a Aranx, vam portar a la seva torna. Doncs ja passa a ser des d'on? Que la iglesia està, perquè això home el pot anar ací. I després resulta que el deposit ací dins molt de temps, hasta que hi ha la desamortització, i això, però clar, la propietat és d'ací. Sí, l'origen ve del castell de Montes, sí, però ho has donat. O sigui que si l'amo t'ho dona, doncs ho ha donat. Però l'origen serà el que serà, però l'amo. Això no ho ha donat, doncs bé, aneu, es donen. Si la veritat se pot donar, ningú pot dir res. Llavors, sempre es pot reclamar, però això hauria d'haver una voluntat política. Recordo que si tinguera i estiguera allà, seria un tesor que m'hauria de visitar-lo. El taule del Gòtic Valencià Internacional, molt important, li falta un quadre del mig, la taula on està la Mare de Déu de Gràcia, que aquest quadre està reparat. Però aquest quadre no ha estat mai així. Quan va vindre el taule així, aquesta peça ja no va vindre. O sigui que així és el taule sencer menys aquesta peça. Aquesta peça està reparada, no puguem dir res perquè no ha vingut mai així, no és nostre. Però aquí està. Doncs ara, quan entrem, el més important d'aquesta iglesia és aquest retaule i el que té la imatge de la Mare de Déu, clar, que és antiga. Però veieu que en l'altar no està Santo Domingo, que eren dominics, perquè no està Santo Domingo en l'altar, els titulars. Doncs perquè ja estava antes la Mare de Déu en l'Egipte, o sigui, els titulars no es canvien. Però Santo Domingo, doncs tira una capella al portar, però que siga, eren dominics, però el titular de l'altar és el titular. Igual que passa a Caputxins, quan anem a veure l'altar de Caputxins, que està ben de titular en l'altar. No ho heu vist? Allí hi ha una Mare de Déu de la Pastoreta, que la Divina Pastora, i els costats hi ha dos sants, Sant Andor i Sant Setent, que són els sants de la pedra. Per què? Perquè allò passa un poc així. Allí hi ha una ermita dels sants de la pedra, i van cridar les flores perquè feien venir un convent. Però ja estava la nit de la pedra, no puc llevar-lo de titulars. Ho vaig afegir-me més. Però no era que no ho vaig, era l'altàssim. Però no pots llevar-lo dels titulars. Doncs tant, la Mare de Déu i dos sants de la pedra. Realment el problema seria els sants de la pedra, però com són caputxins, van posar la seva advocació,
sí, és més clar, és clar, sí, però no es perd. Sempre queda una marca que te dona pistes. Doncs el que tens que és averiguar. Doncs clar, així ja tinc com la idea de com estem. Si així hi ha una porta per entrar al poble, hi ha una torre per controlar aquesta porta, que és el campanar. Aquest campanar és molt antic, perquè està lluït i perquè sigui un xalet, no? Un palet, tot això. Però el campanar és dels mòbils. Jo recordo de pedres, sense lluït, fotos d'ell. Però clar, imagina que és la torre que controla la porta. Cada un dels portes principals té la torre controlada. És la porta, el passat, l'ella, tota la sort que està. I és la més alta del campanar. I ell te pots comunicar a les altres torres, a les altres torres de baix, o a l'altre de les portes tancades, que controla la nostra porta, i que te les comunicades. I el mateix ajuntament, a la plaça de la Vila, també tenia una torre. Va desaparèixer en el terremot, va trencar, i després les obres modernes dels anys 70, va desaparèixer del tot. Quan anem a la casa, sobretot, jo veig una foto antiga, on es veu la torre. És una foto aèria, i llavors això, i quan la torre allà, està més trencat, el terremot va trencat. Totes aquestes torres anaven comunicant-se. Ara pareix que així no hi ha muralles, no hi ha torres, a la temps tenien les seves coses. Hi ha muralles d'aquestes que el poble es tancava, però no és una muralla gorda, són les mateixes cases, els corrals de les cases, per darrere anaven a pegar-se una a l'altra i fer una paret, no podies entrar, si no anaven a tenir una porta. Això era així, és que pensem en muralles, hi ha algun tros més gros, que és la part del trinquet, hi ha la paret més gran, i en el moment de les botes tancades dins de l'or, hi ha un problema de l'alerta que hi ha per les cases. La matança és la guerra. Tinguem un dibuix de 600 que a casa tots ho veurem en un plano, i les lletges que es col·laboren en l'estat, quan es dibuixa el poble, està en la paret, la muralla que només el poble tanca els pocs per entrar. Ara podem entrar i així ja podem fer coses de pintures, perquè aquest edifici té unes pintures molt xules, que estan de ser de llibre, que s'han de ser moltes, però s'han de moltes, però s'han de plaquinar les parets. Per les èpoques, totes, algunes no s'han de plaquinar, que es veuen, i altres no es veuen que estan de plaquinar. Si alguna volta te n'has fet un cop, aniran i si les coses no t'ho veiem, no ho sabem, però no ho veiem, no ho veiem. Però tota la iglesia aquesta està tota plena de pintures. Avui no volen estar a aquesta iglesia que és famosa a València, a Sant Nicolás. Adéu! Sant Nicolau, que tampoc és una pintura. Quina pintura és tan alta. Aquesta està molt poca aixina, tota plena, tota plena. Veus? Però no tenen les tantes. Però veus els trossos que estan sense emblanquinar. Doncs podem anar a la sacristia, una cúpula, veurem una cúpula i veurem uns àngels músics, que són famosos, els àngels músics de la Catedral de València, que són molts, no? Estan tapats i es van buscar una cosa. Però això també hi ha àngels músics, però on està? Hi ha cosetes interessants, hi ha una batalla de Lepanto, per exemple, aquesta sacieta preciosa. La batalla de Lepanto, això no sona, no? Sí. Lepanto, Lepanto, Lepanto. Era de 1500, un mico, al final de 1500. Però la Santa Aliança, ahí s'ha comptat els turcos, i van guanyar els cristians. I el que passa és que quan es va aparèixer una Mare de Déu també, en la batalla, que la Mare de Déu del Rosero, del Rosari, d'allí ve un poc la protecció de Isabel del Rosari, la Mare del Rosari, que suposo que era una Mare del Loreto, però tot el Rosari, la protecció de Mare de Déu. El papa que hi havia en aquell moment era Pio Quinto, no són les hores a Pio Quinto, no són les hores a Pio Quinto, era aquest papa que estava en aquest moment de la batalla, era el que apadrinava un poc això, la Mare del Rosari. I aquest papa era Dominic. Estos són dominics, i quan aquest papa, que va viure a final de 1500, en el 1710 o 12 o per ahir, al principi de 1700, el fan sang, va ser papa 200 anys antes, però fan sang. Al beatificar-lo o canonitzar-lo, fan una festa als dominics. Llavors què fan?
decoren tota la iglesia. I és quan deixes pintures i tot això estan i s'entén. Perquè estan aconseguint celebrant i a fer sant a un papa que era molt bonic, que se'n sento un poc de tot, i per què pinten la batalla del Pacto? Perquè si el papa era papa, és temps de la batalla del Pacto. Les recorden que era el fet més important del seu papat. Pues, però això està allà la batalla, no està del 1500, està del 1700, perquè és en el moment que ho fan sant. Però després hi ha una explicació, no perquè la batalla fos del 1700, perquè segur que ho fes anys abans. Però és de les batalles de l'Epàtom més boniques que ho veuré. Ara és que tingueu un mòbil, si l'enfoqueu, perquè és que no teniu una campaneta, però l'enfoqueu la mòbil i es veu un poquet, o si posen una perilleta, un led o alguna cosa, perquè és que val la pena. I veureu, si a aquest nivell estava tota la iglesia, això que hauria sigut una iglesia, perquè com això, amb la pel i la recorre, i la restauri. No sabem que tot l'aspe ho feia a la baix. La pràia no seria prou. La batalla de Lepanto és lo que n'hi ha d'altre. Tingueu algun mòbil que passa foc, que passa de meta. Sí, que funciona. És un poquet. Ja li vaig dir al retòleg si posem un poquet. No. Està en els llibres estos que mos han donat, està la foto d'això. Quan vaig estar tot el mar, tots els barcos, els morets, els turcos estan ofegant-se, és un còmic, està tot així. Sí, sí, està tot així per baix ofegant-se, està... No, està en la botina. Ja l'he tret. Ja l'he tret. Sí, però es farà seguida, vale. Molt bé. És que clar, es veu poc, però bueno, solucionarem. Però veieu, aquest està perfecte, l'únic que té és un poc de pols, però s'ha mantingut, entre 300 anys que té, s'ha mantingut molt bé. Doncs imagineu-se, conforme està aquesta capelleta, tota la iglesia, per ells de Sant Nicolás, això seria així, no seria menys. O sigui, volíeu tot això, tot ple, tot pintat, techo, allà queda un resto també, la cupuleta d'allà d'aquella capella, doncs imagineu-se això en tot. Clar, per el temps, doncs, per el que siga, doncs, serà templaquinat. A vosaltres ho feien per higiene, la calç desinfecta, o per el que fora. La qüestió és que s'ha emblanquinat i s'ha pintat. No està. Però o està tapat, o està dins. Però clar, com vegem aquests trossos, en les capelles laterals està tot així, doncs clar, té que estar tot. Però ara entrarem a la sacristia i veurem la cúpula dels Àngels Morts. No té per acabar, senyor. Si investiguen a tota Xina. Aquest que veieu és els Àngels que tenen instruments de música. Així que aproviu. Però és que cada Àngel que hi ha rodant té un instrument diferent. Tots els Àngels que us dic. La més importància, això de València, són uns molt grans, però així també n'hi ha. Els fotés, que estem a nivell de poble, que és un poble que tenia el mateix que en una gran ciutat, que tenen d'un tipus de nivell, de categoria, i els pobles un poc més senzill, més popular, però és el mateix. El que va arribar a la Casa de la Vila, va dir una causa, la causa dels tractats. I us veig, i això és una causa, sí, és una causa exclusiva. Clar, però la gent de València, la gent del Palma de Mallorca, de Barcelona, de Pinyasso, que antes era un tíssim, un dental,
che erano veramente povere cipotelle, povere cipotelle, però ci troviamo giù qua, da questa epoca di tutto il mercatello, si era trattato di canao, chiama, è un altro mercatello, è un'altra cosa, però qua si fa questo, se non vedete l'importanza di queste cose grandi, è possibile di donare l'importanza anche della cattedrale, della iglesia, no, ma poi una città grande, la cattedrale, si può una iglesia di cipotelle, però può esserci questa bene, e a caso di un livello, per la sanità, per la chiesa, per quello che sia, no? Ma si trova un po' che andiamo un po' di tutto. Tra chi chiama la Moudì, che poi si chiama la Moudì Morante, la trasposizione, non so, la cattedrale, non so, poi la cattedrale anche la Cervantes, praticamente era una Moudì, poi un altro grave, cominciava il folle, e poi sbagliava nella stava la Moudì con la Fonteatri, perché ha fatto 154 anni, cioè la Fonteatri, che è un teatro antico. Allora, nella stanza, che all'epoca, lo che tocca, cioè, mi ha migliore sia che trovi il teatro. Ah, questo mi hanno gastato di tempo, sono andato a tirarlo, ma a fermi sul teatro, l'ha fatto buona idea, chiaro che lo conservevo, ma dire, uno questo teatro non è tantissimo neanche lì, però è stato un uomo di dire, ah, però tante sbaglio, tante sono di dire, come è, l'Eglese, un pochetto, insomma, tanto formato in modo, questo è l'Eglese, già sta, se si mire, non ha molte cose in cara, che sono conservate. Ora, quello importante è adesso che diceva la idea è che sta per restaurare, però si conserva un po' bene. Però bueno, tutto il tempo la restaurazione, tanto non si complica. Quindi che vediamo ci sono, non è possibile. Ora, questo si è un discorso che si ha decorato da oggi, come era, no? Se tu tens una cosa buona e non la segni in condizioni, so, per questo non si fa buono. Mettiti una pietra e la porta un pedestale, un fuoco, le cose così, se si ha una struttura lì, se si deve tesoro. Perché la presentavo in presentare. Io avrei tutto il mondo a lavoro, la presa di un tetrasto, ti porti in via la lama vecchia, è un ramo di tetrasto, è un cristallo, che era la pedra. Ora se una cosa se non presentai al fuoco, ti posso dire, sposare in valore, quello che tingues, è così, guarda se hai le condizioni, sta, però per me è da sempre. E si può restaurare un giorno, perché tomo molti mesi, poco a poco, non fai queste cose. Però perlomeno mi ha chiesto costanza di contenti e volontà di conservarlo. Dico, grazie, se tu hai volontà di conservarlo, lo va a fare. Se non è possibile, se tu hai questi mesi, che non tens, pues, fas meno, però perlomeno che non vaya, che non deteriori, che si conserve. Bueno, però la data son. Vale. Vale. E se tu clave sì. La tecnologia è sta. Bueno, pues ara que ja me sentiu més, com vegeu, l'església té molta capacitat, és una església gran, i penseu que quan es va fer este temple, l'Olleria encara no era independent, era Ixàtiva encara, no s'havia separat d'Ixàtiva. Doncs clar, ja comencen a fer coses grans sense estar separat, i dius, es separen a cada uns poquets anys. Quan se separa d'Ixàtiva, en el 1583 primer es separa el terme i en el 1588 ja té la categoria de Vila Real. Llavors vol dir que ja tens tot el poder. Clar, el ser Vila Real vol dir que tu no tens marquès ni conde ni coses d'aixes, tu eres independent, mana el rei, però com el rei està molt lluny i així no ve mai, doncs és com si fos lliure, no? No és el mateix el que té un marquès o té un conde o un barón que ixe el té dins del poble, allà en el palau i està allí mirant-te tots els dies. Clar, ixe sí que controla, que eren els senyors feudals i tot això, però clar, així sempre ha sigut una zona de realenc. Quan era d'Ixàtiva també era de realenc, perquè Ixàtiva també era del rei, llavors van deixar de ser d'Ixàtiva però continuàvem siguent de realenc. Llavors és un poc ixa idea, dius, i què fem rodejats de pobles que són pues, del marquès de Malferit, o del marquès d'Albaida, dels ducs de Gandia, fins a la Pobla del Duc, la Pobla del Duc de Gandia, no? O sigui que estàs enmig rodejat de terres de feudals, però el rei també tenia enclaves entremig dels feudals per controlar, perquè si no els feudals manaven més que el rei, entonces, pues, no era això, no? Entonces, la zona d'Ixàtiva, l'Olleria, Benigani, Montaverner, això era de realenc, i el més era feudal. Llavors, per entendre un poc la idea.
I quan el que estem commemorant dels 500 anys de la Germania, en aquest moment lo diria era Iniciativa. O sigui que això va passar en Iniciativa, encara que va passar així. Perquè han d'entendre que el terme d'Iniciativa era molt gran, és l'antiga Setavis dels romans, Iniciativa dels moros, tota aquesta història antiga d'Iniciativa, que diguem, és que Iniciativa té molta història, és nostra. Nosaltres érem de la Setavis romana i la Xateva musulmana, érem nosaltres. I així estan les viles romanes, que encara conservem per ahí, i això era aquest territori. Però aquest territori, un tros, se separa de la mare, com sigui d'Iniciativa, i ara pues, ja s'independitza, que és el que es fa quan es fa a Vila Real. Però en el moment de les Germanies no s'havia independitzat. Quan es fa este convent no s'havia independitzat. Entonces, poc els paràmetres històrics, no? Clar, quan així el virrei castiga els agermanats en l'olleria, està castigant-los a Iniciativa, perquè en el castell d'Iniciativa havien tancat el seu germà. Els agermanats l'havien fet presoner. I ell anava perseguint els agermanats que ara on tenien, i aquells pues, venen així, es refugien així en l'església de la Madalena i en la casa Abadia, i això, però es fan ahir forts, perquè si no hi havia castell, pues, es refugien en els edificis més forts. I llavors què fa el virrei? Pues, com va castigar-los, però pensant en que està en Iniciativa. Però com així és més fàcil que Iniciativa, perquè Iniciativa és més difícil pujar al castell a castigar-los, doncs pues, mira, li pega una pata al cul d'Iniciativa, però en el cul de l'olleria, no? Poca aixina. I llavors ho van pagar amb nosaltres. I la massacre es va produir així, i clar, es moren ahir 500 o 600 persones aquest dia, no eren d'ací del poble totes, n'hi havien d'on tenien, d'altres llocs, d'Iniciativa, de Gandia, eren, pues, que anaven fugint i es van refugiar així, però estaven refugiant-se en teoria dins del territori d'Iniciativa, perquè això no s'havia independitzat. Però a raïl d'això, la gent d'ací diuen, ai, i si quan les coses van mal no me serveix de res estar ser Iniciativa, perquè jo no tinc aquestes defenses ni aquestes coses, entonces preferís que anar a la meua a soles i jo ja me cuidaré, perquè si espera que me cuiden, pues va començar un poc la idea de separar-se. Va tardar encara 40 o 50 anys, però ja va començar la idea ixa. Entonces, al final, pues, se separen. I el fet d'entrar a Sils Dominics, ells també van ajudar a fer la separació, perquè això n'hi ha que fer uns patrocols, n'hi ha que fer unes peticions al rei i a qui siga, n'hi ha que fer burocràcia. La gent no sabia llegir i escriure, i això, pues, bueno, pues, els flares pareixia que sabien un poc més, i la gent del poble, pues, algú, i a poc a poc van anar creant la idea ixa de la separació. Clar, qui era l'amo del territori d'Iniciativa? Pues el rei. A qui li has de demanar? Pues el rei. Li has de comprar la teua independència. Llavors l'olleria va tindre que pagar-li al rei, no a Iniciativa, al rei, per tindre terme propi. Es va segregar un tros del terme d'Iniciativa, ara ja és terme de l'olleria. Vale. Això en el 1583. I després va tindre que tornar a pagar-li al rei, i era molt car i se pago, el ser Vila Real. I per què vol ser Vila Real? Perquè així tens el poder també, a més de tindre el territori. Clar, què vol dir tindre el poder? Pues, per exemple, la justícia. En aquell moment, si passava alguna cosa així, la justícia del poble ho feia tot. Així te juzgaven i si t'havien de matar, te mataven. Te penjaven o te castigaven. No tens que anar a València a l'Audiència, ni a Madrid, ni a Europa. Així s'acabava tota la justícia. Perquè si te poden matar, ja s'acaba tot, no? Entonces, clar, tu tens dret a tindre el poder total. En nom del rei, per supost. Però si n'hi havia un representant del rei, que era el vale, però aquest home era el representant del rei, per tant, era aixina. I després tens dret a tindre fires, tindre mercats, tindre, si vols, construir un castell, en fi, tens possible tindre almudins, tindre llonges, tot el que vulguis tindre. Tens el poder absolut, si tens diners, fes coses. El límit són els diners que tingues. Per tant, arriba un moment en què, per lo que siga, n'hi ha algo de diner per ahir i tot això, perquè així n'hi ha, lo que, quan parlem de la llotja d'estratants, és perquè n'hi ha molt de comerç d'animals, animals de càrrega, animals de faena, animals de menjar, de ganau, de cabres, d'ovelles, cavalls, vaques, cervos, el que fora, animals. I el negoci de les pells, el negoci de la llana,
tot això manejàvamos diners en aquella època medieval, renaixement i tot això. Entonces, clar, el fet que n'hi ha una llonja també d'això. I se serien les riqueses del moment. I, a més, les que feien així, perquè era un poble artesà. Clar, perquè així es feien, pues, igual es feia vidre, que es feia ceràmica, que es feien cuets, que es feien moltes coses, cistelles, coses de fusta. Per què n'hi ha tanta producció artesana? Perquè quan això era Ixàtiva, estava repartit, com si diguem, el territori. Diguem, mira, pues Ixàtiva era la part de l'escaparate. Allí està tot bonicos, edificis bonicos, els convents molt arreglats, els carrers així amb més de lujo, allí vivien els rics, era l'escaparate. Clar, allí es molestava, per exemple, tindre una fàbrica de vidre, allí al costat del poble, perquè això feia fum, podia encendre's, era perillós, això, a l'olleria. Darrere la serra, que no ho vegem. Això era Ixàtiva, però t'ho enviaven a tu darrere la serra. Els pirotècnics, els cueters, això és perillós, això molesta, això, ui, que s'encenguem, no, a l'olleria. És que així era com si diguem el polígon industrial d'Ixàtiva d'aquella època, des de romans i els àrabs i tots. Clar, per això així s'ha concentrat tanta artesania, i en Ixàtiva no, és que era la mateixa. I així feien teixits, i entre els romans ja feien lli, lino, i això que es diu, feien telars, feien tot el que era gorrino i empastrar i embrutar, tot així. Allí era l'escaparate. I era també on s'ajuntaven a vendre-ho, ho portaven. Així hi havia les romanes que una millor feia les olles, per això ho diu olleria, feien olles, perols, cassoles, tot això. Una altra pues, millor feia vi, l'altra feia oli, l'altra cereals, o els altres les pells, o les teixits. Tot això que feien les viles romanes, que eren com xicotets, poblets, xicotius, que cada una es dedicava a una cosa, després ho concentraven, ho portaven a Ixàtiva i allí es posaven comú i feien com un mercat, que és el que en Ixàtiva, poca gent, no? La fira, el mercat, tot això, perquè portaven tot el del territori, però no és perquè es feia allí en la ciutat, allí en la ciutat es feia poc, allí en l'escaparate. Clar, quan l'olleria se separa d'Ixàtiva, Ixàtiva es queda sense producció. Sí, molt escaparate, molt bonic, però de què mengem? Clar, tot eren soldats, eren flares, eren militars, eren com, això, comerciants, però produir no produïen. Llavors comença la crisi, la decadència de la ciutat comença en aquell temps, perquè tampoc va a menys. Això, ai, que ja t'hi va antes, era molt, molt... Claro, quan estaven tots junts, que aportaven, però quan se separen i es queda soles, que, clar, va poqueta a poqueta menys. I es va deprimir, i ja t'hi va. I al deprimir-se, a final de 1500 i principi de 1600, comencen a construir la seu. Sabeu que la seu iniciativa és molt gran. El campanar, l'església és enorme, no? Perquè estaven deprimits i necessitaven algo que alçar els ànimos, una cosa grandiosa. Que no... pues mira, els ha costat molt d'acabar això, però tot ve en conseqüència la culpable de que feren la seu tan gran va ser l'olleria per separar-se. Perquè al separar-se l'olleria va ser la primera vila que se separa, després se va copiar Benigani, també es va separar cada un poc de temps, o Castelló de la Ribera, o Villanova de Castelló, que també era d'Ixàtiva. Clar, al veure que l'olleria ho havia pogut aconseguir, se separen totes. Clar, Ixàtiva es queda soles. I allí no hi ha producció, i allí no hi ha res, i encara segueix un poquet així recordant aquells temps antics, però clar, aquells temps antics de riquesa és perquè tots t'aportaven la riquesa alrededor. Ara entengueu un poquet la idea, no? Llavors, clar, allò era l'escaparate, però això era un poc la trastienda, el que molestava, perquè sí. I clar, és una manera d'entendre-ho. I clar, això era important perquè, si no, aquí en Sant, així en el que és ara el terme de l'olleria, van arribar a haver, com si érem, 6 convents. Això són molts, ara en coneguem 3 o 4, però van arribar a haver 6 institucions com a convent al llarg del temps. Iniciativa 12. I ells diuen que són moltes, 12, però si així són 6 i som una tercera part, doncs allà tenia que haver-ne hagut 18 o 20. Així són més 6 que Iniciativa 12. Si comencem a l'edat mitja, quan ja estaven en l'antic hospital, al carrer de Laura, allà en la plaça, la Laura, que era una espècie d'institució d'unes dones que eren, no acabaven de ser monges, però eren un poc així, religioses també, que cuidaven els malalts i tot això, serien la primera, que estaven en la devoció de la Madalena, que Iniciativa havia tingut en un convent de les Madalenes, on està Montsant, el restaurant. Això era un convent de Madalenes, que en 1300 les tiren d'allí, perquè per el que siga no les volen i posen uns flares, i elles pues, tenien propietats així i d'alguna manera per la Madalena així té més importància. No? I després comencen les altres. Este convent és el primer que es fa, i en el 1579,
després el de Caputxins, el 1601, després el de les Monges Agustines, els Monges Tancats, el 1611, després el d'Aidal de l'Hospital, ja en el 1888, i al costat de les Monges Tancats, on està l'escola d'adults, ahir també era un convent, que la gent ja no se'n recorda d'això, i ahir anem a un convent, després van haver les últimes monges que van haver eren cosinelles de la Puresa d'un tenient, d'aquesta rama, i van acabar fent un col·legi de xiques i després això es va tancar i l'Ajuntament ho va comprar i va fer una escola municipal. Allí anem dos convents junts. Fica, al final són sis. Dius, ara, sis són molts. Però, dius, algo n'hi ha sí que d'alguna manera produïa aquest moviment. Perquè n'hi havia moviment comercial, de viatge. Un poble tan amagat, així entre mig de les muntanyes, pues mira, perquè els camins no eren com ara. Entonces, n'hi havia un algo així. Entonces, entenguem el per què n'hi ha tanta presència d'edificis ara religiosos i civils, perquè n'hi havia moviment en aquell temps, no era una època pobra. Però en aquesta capella que estem ací ara, ací on estaria el retaule aquell que està en València, el retaule dels ànimes, no estava en l'altar major, estava ací. L'altar major era un altre muntatge que n'hi havia, més gran. I aquest retaule no és tan gran com per estar en l'altar major, és un altar de... un retaule de capella. Entonces, estaria ahí. I va estar molt de temps, hasta que ara està buida esperant que torni. Pues algun dia torna, li posarem així un vidre de seguretat per protegir-lo i ja està. Igual que té un vidre de seguretat la Mare de Déu, perquè no se l'emporten. Com veieu, és xicotiua, la imatge és molt xicoteta. És de fusta, està pintat, està policromat. El folleto que vos hauran donat està ahí. Clar, ara per què la vestim, li posen capes i cabellera i tot això, perquè ens agrada vestir-la, ja està, així no pareix més gran, no? I la poses damunt de la caseta i els angelets i fa bulto, clar, si la poses així a xicotiua, dius, ai, és que pareix que no fa molt de bulto, però bueno, són com són. Com? Ah, vale, no, ja, espera, tens raó. Bueno, pues això, entonces recordem que la talla de fusta de la Mare de Déu, ella va vestida i pintada i, en fi, que... No és com aquestes Mare de Déus, que és un cabet que s'ha vist. Està la vestim perquè vulguem, perquè ella ja porta el seu traje baix de fusta policroma, però que la conegueu. Bueno, llavors tinguem també una altra imatge important, que seria la de l'Este Homo, de la parròquia de baix, i, que és una donació de Sant Joan de Ribera. Sant Joan de Ribera també va ser virrei. Clar, si el virrei que ens va cremar, barata cremar la iglesia i tot això, el lleven de virrei, i l'home quan es mor en el seu testament el condenen a que pague perquè havia fet un sacrilegi. Més que per matar a 500 o 600 persones, el sacrilegi és que havia encès una església que tenia un sagrari que estava ple de formes consagrades. Clar, això és un sacrilegi, no? El van condenar més per el sacrilegi que per l'assassinat. Però, bueno, coses de l'època. Doncs pareixia que les persones no tenien tant de valor. Però la qüestió és que el van condenar primer, a deixar de ser virrei i després a que, quan en el seu testament, va donar un muntó de monedes d'or per a pagar la restauració de la Iglesia. I per això es va fer la portada de la Magdalena tan bonica i tot això, perquè, clar, la gent no tenia diners per fer aquestes coses. Això es va fer tan xulo perquè n'hi havia uns diners que es van deixar en el testament com a castig, perquè l'home volia llevar-se la consciència per anar al cel, perquè havia fet un sacrilegi i se n'aniria a l'infern. Llavors, tenia que fer una cosa molt, molt xula i ens va regalar de la desgràcia baixir i sa cosa bona, que a vegades d'una cosa mala i sa coses bones, que es tindré ara la porta renaixentista més important de tot el territori valencià, perquè, dius, no és grandota, però té dos portes, no en té una. Lo normal és que tinguin una, o sigui, que això és més rica encara, en té dos, llavors això és única. Perquè així està la història dels càtars, dels templaris, i pareix que aquest personal que té una religiositat un poc més antiga i connecten a la Magdalena, se recorda aquestes pel·lícules de la Magdalena, no? Del Código da Vinci i tot això, pues és un poc d'aquestes èpoques, no? Entonces, és un tipus de religiositat que venen dels templaris de Jerusalem i el temple de Jerusalem també té dos portes. Llavors copien, quasi sempre fan la dualitat. Els templaris es representen dos soldats flares, que són flares i soldats al mateix, damunt d'un cavall, els dos. La dualitat és símbol templari, quasi sempre. Llavors, doncs, són coses llegendes, o és de deberes o no, no ho sabem, però bueno, connecta. Després, clar, el castell de Montesa,
era una orde que hereta els templaris també, pues, sempre ha tingut relació amb l'Olleria, i tot l'Olleria i Sètiva Montesa era un poc les tres pates de la mateixa taula per controlar el territori este. I després inclús els mateixos Borja tenen així propietats, i els bous dels Borja pues, els crien així, en el Bobalar i això, allà per la Solana n'hi ha un tros que es diu el Bobalar, que criàvem bous per la carn. Així els bous es duien de la zona de Castella per el port d'Almansa, per el fora, i així es feien grossos per menjar-los per la carn. Llavors els Borja sabeu que tenen un bou en l'escut, però els Borja que tenen relació així, en Canals, en la Torreta, van a ser un papa, després l'altra iniciativa, però és que és el mateix territori, no s'havien separat encara. Els Borja també són d'ací, igual que són d'Iniciativa, no són d'Iniciativa, són d'ací també, són de la Setavis antiga, d'aquest territori, però això l'Iniciativa diu que tenien dos papes, ai, si un va néixer a Canals, no va... sí, en la Torreta de Canals, perquè ara la Torreta és independent d'Iniciativa, però en aquell moment no, pues, tant, són tant d'Iniciativa com de l'Olleria, eren del mateix territori, el pare que ara no, el mapa ara no coincidís, les fronteres, però en aquell moment sí. Entonces, clar, tinguem que creure-nos que tinguem una història un poc més rica de la que pareixia. Entonces, no és per res, ni per fardar, però bueno, però no conèixer-ho, no? Saber-ho. Bueno, pues ara acabarem, per així després tinguem la capella del retaule del pare Ferreres, on està la seva relíquia, sabeu que el pare Ferreres era un erudit, era retor, era jesuïta, i bueno, pues, va morir entres de la guerra i tot això, estava tancat en la presó de València on està Sant Miguel de Reis, on està la Biblioteca Valenciana, era una presó, i l'home pues, va morir allí en la presó, pues, això. Ja era major, no ho cuidaven, es va morir, entonces, es va considerar com a creu màrtir de la guerra també, i el van beatificar i el van fer que es fos sant, no? I entonces, perquè clar, quan un no és mort, pues ja no fa falta fer miracles, no? Va donar la seva vida. Entonces, és un poc la... N'hi ha qui fan sant o beato per fer miracles i n'hi ha qui fan perquè el sacrifici és la seva vida, no? Però és un poc això. I llavors, clar, n'hi ha més de l'Olleria que són beatos, però la gent quasi que no els coneix. Este era un poc més representatiu, perquè a més era erudit, havia escrit molts llibres, treballava en Roma, en el Papa, havia fet el dret canònic, l'Església té el seu dret, està el dret civil, que és el de civils, i el dret canònic és el de l'Església. El dret canònic ell era especialista en això, entonces, és una persona que dins de l'Església era important, a l'hora dels estudis de teologia i tot això. Pues, d'alguna manera, per recordar-se'n d'ell, pues, tinguem així el retaule del pare Ferreres. Ara se deixarem i anem per la carrera, a fer una volteta. Que està tot fosc. Està tot fosc. No sé. No sé, què n'hi ha d'un d'ahir? El retaule antic eren trossos. El retaule neogòtic. Neogòtic és del final de 1800. No és gòtic medieval. Penseu que era una època neogòtica que es copia l'estil gòtic. Tenia uns trossos i d'aixòs trossos, quan tenien que fer-li algo dedicat al pare Ferrer, pues, vam muntar els trossos i vam inventar un retaule modern. Clar, és modern, però aprofita aixòs trossos que vegeu dels arquets i tot això de dalt, això és original, és autèntic. Però és que estan aixòs trossos sols només, clar, l'estructura no estava, es va fer una estructura moderna aprofitant parts antigues. Els quadres ja no estaven, doncs es van dedicar a ell. Això és la figura central d'ell. I als costats doncs, hi ha una crema de llibres, doncs, el que passa a les guerres, això, que li cremen els llibres religiosos. A l'altre costat, doncs, la creu està del martiri i això. Baix tens també on posa els seus actes personals. Està l'Àngel allà, també la palma del martiri. I després allà està l'Olleria, el poble, doncs, la silueta, l'escut de l'Ajuntament. Perquè en teoria això, doncs, la idea ho va sufragar tots, entre l'Església, l'Ajuntament, que ha de ser una cosa pública, no? Ja fa, pues, va ser l'any 4, l'any 2004, quan es va posar. Sí, ja. Com? Xillemes. Sí, arrimeu-se un poquet. Necessites un micro. Sí, jo és que, mira, tinc la veu que tinc. Perquè veu no m'hi ha més. Sí. Bueno, tampoc intenta xillar. No, si vulgueu preguntar alguna cosa. No sé, que tenies algun dubte. És que no estàs mirant-lo. Ah, sí, vale. No, que era, que o sigui, m'havien fet un retaule modern, el llenguatge modern, en pintura modern, aprofitant
peces antigues, neogòtiques. És que són del final del segle XIX i principi d'aquestes peces neogòtiques, que era quan ell va néixer, en el segle XIX, i ell va morir en el segle XX. Llavors, clar, està relacionat en la seva època. Neogòtica, si pensar que tindreu també la capella de l'hospital, d'ací dalt, on està el centre de dia. La capella és neogòtica també, de teixos adornos, això, perquè això és de final de 1800. Doncs un poc d'aquesta època. Bueno, pues anem ara al carrer i... M'alegro molt que li lleves lo dels cuèters, perquè en una d'això ja van dir que tenien més de 500 anys d'història. Ah, clar, perquè són molt antics. El que passa és que bueno, ja no queda res. Bueno, bé, mira, la història és així. Sí, hi ha algo queda, carrem, que està la Javi ahí fent coses, encara en queda algun. Bueno, a veure, anem a anar per este carrer. Bueno, que m'han dit que vos diga que el retaule el vaig fer jo, vale, pues... No es trata de hacer propaganda, pero bé, igual dona. Lo importante es que estiga ahí, porque l'haig de fer que siga. És una anécdota, faig una tonteria, però no és, tot és història. Estes ratlles que estan així, que pareix que sigui la marca del treballador de la cantera, que a voltes fan marques, però no, en este cas, això ho feien els xiquets. Quan jugaven a la trompa, així, a afilar la punta de la trompa, doncs l'afilaven a la pedra. Clar, ara ja no juguen a la trompa, jo encara jugava de xicotet. Però clar, si feia placeta, jugaven així. La trompa s'havia fet matxacar la punta, perquè tirar-li al final estava tot així, i la llimaven. I anaven, clar, tant la llimaven que al final feien un badall, feien ratlles. Però veieu, a la casa de la vila, així, en quasi tots els cantons de pedra, si fa placeta que juguen els xiquets, veureu les ratlles i aixes. Clar, no és ninguna tonteria, però forma part de la història també. És un joc popular que ara no es juga, però les coses veus tu que no desapareixen mai del tot? No. Sempre queda alguna cosa. O tornen o deixen alguna cosa de marca. El que tens que saber de què és, perquè si no s'olvidem i diem, per això, doncs no sé, voldrà dir alguna cosa, voldrà dir no sé què. No, a voltes hi ha qui pensa que són els extraterrestres que ho han fet. Que no és això, és molt fàcil. Això està fet per algun motiu. I l'altura que està, l'altura de xiquet. Veus? Així només baixet. Així és on estaria l'ermiteta. Encara té ahí la capelleta, que podria ser... Tu ara pensa que poses ahí a la mare de Loreto la capelleta, xicoteta. Ahir jo he conegut un santer, quan tenia la xicoteta, perquè va trencar una balona i ja no l'han tornat a posar. Hi ha un Santo Domingo, estava ahí posat. Però, clar, són aquests portalets que damunt tenen un santet protector de l'entrada del poble. Així n'hi ha un arc de pedra, que estava ahí lluit, i ara ha fet una porta quadrada, però això era un arc. Doncs ahir, d'alguna manera, entraves per un arc així a cobert, el campanar al costat, que era una torre de vigilar, l'ermiteta, en fi, era un poc, el rotllo este era un poc una entrada al poble. Però quan tu entraves, o bé per al costat o per així, dius, que és una entrada més ampla. Sí, però no te fies, perquè després, quan arribes allà, poden estar esperant-te en els carrers dels costats i tu no ho saps. Però la gent, clar, no pots entrar tan a pressa. Dius, és una manera de defendre's. Tu entres, però, per exemple, ahí està la capelleta, tu entres per al costat. Quan entres, tu no saps el que vas a trobar-te quan gires el cantó. Es poden estar esperant-te ahí. I quan t'arribes un poc més davant, que dius, ja estic dins. Quan t'arribes allà, per els carrers dels costats, poden estar esperant-te també. O sigui que era una defensa que, dius, no són muralles, però sí que per entrar a la plaça estava molt difícil. Està tot el carrer d'altres, però antigament no. Ja no passes més avant, ja t'han frenat. Que aconseguixes passar este nivell, doncs et tens un altre. Quan arribàvem així, és quan es feia estrella de veres. Perquè així n'hi ha una casa. Els que som més majors, saps que així n'hi ha una casa així. I tu te pegaves contra la paret i tenies que anar per ahí, rodar per allà, com una L, com si fes un 4, però estretet, que tenies que passar a peu, ahí no podia passar ningú carro ni res. Així n'hi ha bona casa, així n'hi ha. I quan arribava així, així n'hi ha. Hasta allà, tu fes un 4, estretet, així n'hi ha bona casa, n'hi ha bon forn. És que som més majors, se'n recordeu que així n'hi ha bon forn, així enmig. Clar, tot tu per entrar a la plaça ho tenies molt complicat. Ara tens que fer tot això, estretet, no podies anar així en grup. Tens que anar en fila índia, quasi. Jo anava així, perquè així estava la casa, i això. Clar, com la lleves i ara ho fas ample, pensa que és una persona així.
Podia posar guitarra, clar que fos una ratlleta per saber per on anava. Això no costaria res, perquè total és fer una ratlleta i dir, saps què és aquesta ratlleta? Doncs pues per saber com era d'estret el carrer, per entrar a la plaça. Que te tornaven a esperar, o així. O sigui que, clar, és que t'estan esperant per tots els puestos. I se raconer, perquè és un raconer? Pues per això, perquè s'amagaven ahir. 10 o 12 soldats, o 15, o 30, o un grupet de gent, i el que hiixia del carreró. I després ja, si te vas per allà, també t'han controlat, pots anar per allà. Però tens que baixar, perquè el passatge no estava. Doncs per baixar, en fi, que t'estan controlant. I si no estiràs per així, per a l'Ajuntament, estem parlant per la plaça. Això era una placeta i ahir vaig a una altra casa que ho tancava. Això no era tan ample. Baix del tot, hi havia una casa que estava dins i deixava un passadís, igual que sí, un passet estretet, entre on està la loteria, ahir n'hi havia un altre cantó, i tenies que entrar així, fent tesses i fent... Clar, són pobles antics a la vall, ho veus, així estava, però ja no està. Com pobles més moderns i la gent té diners, però va fent obres i construccions. En aquest poble ho conserven tot, és perquè ha sigut molt pobrets. No han pogut obrar. O sigui que quan tu veus un poble, està tot medieval, està tot conservat, doncs perquè eren més pobres que les rates. No han pogut obrar mai. Qui obra és perquè li sobra, no? Si no té diners, no obra. Llavors, si hi ha moviment econòmic i això, doncs van tirant-se les cases, es fan noves, es fan més amples, les cases... Clar, la gent va vivint. Doncs així, doncs així, no? Doncs queda el que queda. Sí, és millor o pitjor? No ho sé. Però bueno, estava així en aquella època. Però sí que això que diguem, a millor en terra no costaria res, fer unes ratlletes, però això, per fer-se una idea, per lo menos en terra ho veuria, això no molestaria, no? Però ara baixarem per així. Així feia una placeta. Ahí pots concentrar més guàrdies, més vigilants. Si tu has entrat per allà, doncs ja has vist per on entraven, fent un 4. Si havies estirat per este carreret, doncs venies així, i així hi havia una placeta que t'estaven esperant. Perquè així hi havia una altra casa. Tancava així el cantonet i tornava a fer-se estret. I tenies que passar per així estretet. Això era una casa, estava baix, però no estava a la plaça. Tu, ahir n'hi havia una placeta, això sí, però aquesta placeta recibia la gent que venia per allà, la que venia per així. Estem controlant l'accés a l'Ajuntament, que o sigui, anem a la plaça. Per entrar a la plaça era complicadíssim, no podies entrar, no te deixaven. Pues, tu, ara te ves per este carreronet, per cavall. I ja entrarem a la sala, així per allà. Així, no, així era una casa. Doncs tu passes per aquest carreronet, aquesta casa, que no és molt forta, és que està lluïda, però és de pedres gordes, mira. Així baix, si la picaren, també té el nom de la ratlleta, si li llevaren el lluït de Portland, són tot pedres gordes com així a la casa de la vila, perquè la van lluir de Portland i no es veu. Clar, així, una altra casa. Allà, el carreronet. I quan te n'arribaves així, tenies des d'aquest cantó per allà, tancat, i tenies que entrar per una porta. O sigui que així tenies una altra paret. Sí, per damunt de l'arc estava fortificat i te vigilaven. Tu entraves, com que traies una muralla, per un arc. Feia un passadís i després hi havia un altre arc. I així és a la plaça, per fi. Ja, s'havia costat prou. Però tu ara imagina que això ho van llevar perquè va passar camions, autobusos i això, doncs farà un centenar d'anys i ho van llevar. Entonces, clar, no estava el desvio. Tots passaven per així. Pues, els carros cabien, però un autobús o un camió gran no cabia. Llavors, clar, els dos arcs d'estos, un arc que n'hi havia així i l'altre arc que estava un poc més avant, entre mig deixaven com un passadís, a cobert, i aquests arcs encara es conserven en caputxins. Baix del Llorer, sabeu que està la Murta, i el Llorer. En el Llorer n'hi ha uns assentos en terra, que és l'arc i l'altre arc. La gent s'assenta allà damunt dels arcs, que són els arcs de la presó. Ahí estava la presó del Valle, pues, un arc en este costat i l'altre en l'altre. Dos portes, és que eren dos portes, una porta així, un túnel i una altra porta. Cobert. Això que passa és per uns passadissos, que les muralles, en això, perquè això aquí estaria l'altra. La làpida es quedava dins, el cobert. Clar, tot això, això és nou perquè quan ho van tirar, doncs ho van refer nou, ja està. Així estava la presó del Valle, perquè tot això era una estructura gran, que seguien aquestes parets, perquè després ho van retirar per cadins, però això seguien la paret per així, era més estret, i es tancava. En la casa tots hi ha un dibuixet que simula com era. I hi havia una torre dalt, que ara no queda res, que aquesta torre vigilava així, que era una altra entrada del poble. Però quan entraves per així, dius, per així no n'hi ha tant. Sí, és que ahir baix, ahir a mig del carrer hi havia una ermita, enmig del carrer, que t'estretia el pas i te feia un pas xicotet. Perquè era l'ermita del sant del carrer. Sant Roc. Sant Roc,
Ahí dalt baix n'hi ha un santet, una capelleta, però on està la capelleta, enmig del carrer, ahí estava l'ermita. L'ermita fa 400 anys o menys que la vaig llevar. Llavors va fer el carrer més ample, però antigament per ahí hi havia una altra porta que anava tot tancant-se. Sant Cristòfol, de l'ermita Sant Cristòfol, per allà. Allí hi ha ruïnes romanes, hi ha una vila romana. Ahí va haver en el seu temps inclús un tros, un aqueducte, que ja no queda res. Que es va conservar un tros d'aqueducte, hasta no fa massa, però ja no queda res. Entonces, clar, estem en la Setavi romana. Així sí, hi ha ruïnes romanes. I la làpida va vindre d'allà, però va vindre ja en el 1700 i pico, en fi, ja fa molt de temps que està ahí. I la van posar ahí la paret. Com això estava cobert en el passadís, pues, ahí pensé que estava més protegida. Entonces, per això veureu en els documents d'aquí, que estava la làpida junto a la càrcel. La càrcel era això, la presó del Valle i la torre. Entonces, clar, la làpida més important que té és que ahí és un pare que li fa una làpida però a la filla que es mor en 14 anys. Però al pare li diuen d'apellido Murrano, és Lucio Murrano, que era ceramista, és el que feien olles i cassoles, per això t'ho diria, perquè feien olles i altres de romans. Però era ceramista, i de la ceràmica després del vidre. Això de Murrano, a què vos sona? A Murano d'Itàlia. Doncs pues són els mateixos Murranos. O sigui que d'allí també, en Itàlia n'hi ha una isla, en Venècia, que és on estan les fàbriques de vidre, no? Pues, i la saga dels Murano antics anaven per tot el Mediterrani, eren ceramistes antics, però després això va derivar en vidre també. Llavors, recordo que aquesta família mateixa és la mateixa que dona, que apareix així en el poble, en la làpida, doncs si està en la làpida és perquè vivia així, i tenia forn de ceràmica, de lo que fora, i també apareix allà, perquè els forns de vidre de la isla de Murano són medievals, igual que és d'ací. En el mateix moment que naix Murano en Itàlia, naix l'Oneria. Però és que així fèiem un vidre més de casa, més corrent, més de gastar. I en Murano, i en Txecoslovàquia, i en aquesta zona de Bohèmia, ahí feien el vidre més de luxe, per rics, pels castells, pels palaus, per la gent rica, més de... I així és el vidre de gastar de casa, normal. Però, clar, per ser el vidre de gastar no vol dir que sigui menys important. Ells feien el vidre de luxe, nosaltres fèiem el vidre comú, però en això les portaven a tots els llocs perquè es gastava molt de vidre, no hi havia plàstic ni hi havia coses d'aixes. Però, clar, diuen, ah, aquest vidre de l'olleria és més arreu, el d'aquell és més bonic, més luxós. Bé, claro, és que aquell era el vidre de rics, i és el vidre de la gent normal i correnta, que no, tot és igual d'important, tot fa falta, tot no era ric. Per tant, es gastava més el vidre comú, més corrent, que l'altre. I així també feien algun vidre un poc més de luxe, de detall, pues per fer algun regal o per fer això, pues sempre feien alguna peça més vistosa. Però el normal era el vidre de batalla, clar, és que era el que es gastava. Pues después para contenedor de líquids, para transportar, para gastar para casa, para llums, para tot. Era, no era plàstic ni cosa, era vidre. Entonces, de passar de la ceràmica al vidre és molt fàcil, perquè la ceràmica també se vidria, es gasten forns iguals, així, que quasi que els mateixos van passant. Entonces, per això, si no ara es diria el poble en contra de l'olleria, es diria vidrieria, però no es diu vidrieria perquè ja feien olles antes. Entonces, pues, es diu olleria per les olles. És un poquet així, no? Això era l'alqueria de les olles, després dels moros, era una alqueria, era un poble més menor, perquè això era Xàtiva, la ciutat era Xàtiva. I ara anem a... Era l'amo, tasca institucional. Pensaven ahir, posaven un gran, i com un castellet. Ara queda la part esta que és la llonxa, com que veieu està en alt, ahir posaven els tratants, perquè els tractes de... perquè per així passaven el ganado, els animals, era el mercat, tot això, les persones estaven a cobert, perquè si plovia o nevava o el que fora, doncs no anaven a estar... La llonxa era per protegir-se. I estan en alt, perquè estan des de dalt, veuen. Ah, doncs mira, vaig a fer el tractor, este m'agrada el que porta, tot és aquest. I el tractor no fent, ahir dins, però els tractes no feien així per escrit, com ara, es donaven la mà, però per donar-se la mà, i la gent complia el tracte, donar-se la mà, ara no complixen fent-ho per escrit, però es donaven la mà, no està la columna aquella, aquella columna estava enmig, es va quedar l'han reposat i la porta un poc més a la paret, estava enmig. La columna era, com si diguem, la institució, el testic. Davant de la columna, donaven la mà, i ja tenien... era el lloc oficial de fer el tracte.
perquè aquesta columna representava el poder del poble. Si algú furtava, algú enganyava o algú feia alguna cosa, ells lligaven a la columna i passava la vergonya d'estar ahí. La gent venia per així per la plaça i el veia ahí lligat, algú haurà fet, i este que haurà fet. I els xiquets li tiraven escopinyaes, li pegaven patades al cul i aquell allí lligat aguantant. Tenia que estar un dia ahí passant la vergonya pública perquè havia enganyat, havia estafat o havia fet algo. Si el que havia fet era més greu, allà dalt estaven les forques, l'era de les forques. Pues eren forques per penjar. Així en el poble s'acabava la justícia. Per tant, si era gordo, el que feia, pues a les forques i te mataves, o te lligaven allí o el que fora. Hi havia tres pilars, posaven uns troncs damunt i d'ahir penjaven a la gent si feia falta. I si no, pues era la cosa més menor, era passar la vergonya pública. I per això l'havien d'exposar ahir, tot el dia ahir, que te veig gent. Ala. Pues, i sa columna és més important del que pareix. Perquè ha estat llevada ahir 40 anys, desmuntar ahir, anava per ahir pegant bac les pedres, hasta de, no, hi ha que tornar a muntar i posar-la en el puesto, perquè és la que dona sentit. És la que dona sentit als tractes i a la... I aconseguirem, n'hi ha pobles que es diu el rotllo, a mi la plaça n'hi ha una columna, que és el rotllo, o sigui, tots els pobles tenien algo on, o forques també, sí, se tenien puestos a juzgar a la gent o condenar-los. Però així passa això. Aquí que la representació del poder, tot i que s'ha conservat poquet, però bueno, és el principal. Però ahí dalt està el monari, que és la figura que està en el cantó, li falta el cap, però pues, el terremot que va haver, li cauria el cap o li trencarien, no sé. No té cap, és un home agenollat que està aguantant el cantó. I això no és una gàrgola que tira aigua, això està aguantant el cantó de la institució, és un adelant. L'adelant és un gegant, com si diuen, que té el món a l'esquena. L'haureu vist representat en una bola del món a l'esquena. Doncs pues això està aguantant el poder. És el poder del Renaixement, quan la lleria ja es fa a Vila-real, i això és la representació del poder municipal. L'adelant, això no és una gàrgola, les gàrgoles són les del campanar, que sí que tenen la boca per tirar aigua. Aquesta és la que parla la gonària que està allà en el campanar. Llavors tindríem el poder civil i el poder religiós, i entremig el mercat, on passa tot. Ells estan vigilant, amb les càmeres aquestes de seguretat d'ara, que te vigilen. Llavors la gent se sentia a observar. Ahí està mirant-me este i està mirant-me aquella, però és que el que fas és estar mirant-me. Bueno, coses de l'època, no? Ara vos posen camaretes també per vigilar-me. Però si la gent creuia en això, doncs diuen, xac, estan mirant-me, no sé. És que t'has de posar en les èpoques diferents. Llavors, clar, per això han recuperat lo del bonari i la bonària pel llibre ixe que s'ha escrit i tot això, que són els que conten la història, però, clar, és que entremig d'un o de l'altre és on passava la vida, a si mig. Antes tot estava així, ara no queda res, però antigament tot, els bancs, els bars, les botigues, el mercat, tot es feia així. Clar, aquesta zona era el principal del poble. Ara, doncs, les èpoques canvien i els costums, però això no vol dir que no se'n recordem. Al costat tinguem un rellotge de sol també, que mira la plaça, que es va recuperar fa 20 i pico d'anys. Estava el ferro, però no estava ja les hores, i perquè és un rellotge antic. I després tinguem, ara després ha fet un rellotge de sol també modern, a la plaça Sant Onge, en el pati, no sé si l'heu vist allí, d'un vidrier, que eren unes peces que estaven en la fàbrica de Levante antiga, allà en una paret, perquè no es perguenen, perquè està allò caigent a trossos, doncs les van llevar i les van convertir en un rellotge de sol. Entonces, pues, d'alguna manera es conserven, però tenen ara una altra vida. Però recordem i on estaven. Entonces, és important. Ara se n'anem a si baix al Cervantes. I aquest carrer que conserva el 4 i s'ha de fer el carreró, quan t'eixies a l'altre carrer, hi anem un portal que te tancava. I si és a l'altre carrer, després més avall hi ha un altre portal, que també estava difícil per entrar a la plaça. Ahí estava l'hospital antic, en el cantó. Després l'hospital, fa 150 anys, pues, el van traslladar allà dalt. I tot ahí, pues, ara és particular. Com vegeu, així baix, anem ara al Cervantes, és una rapidet, perquè hem d'anar prompte a la plaça, pues ja és una idea, clar, on estan les finques i tot això, pues ja, sí, ahir n'hi ha una torre, però ja no es veu, no està la torre ja, la van trencar. On està la finca ixa, la part de dins, es veuria la torre que seria per darrere, per controlar la plaça, controlar les entrades aquelles... La finca més alta i el... La finca és alta i la part de l'Ajuntament que va fer nova, pues ja la van llevar, ja no queda res. La veurem en una foto aèria,
que n'hi ha la Casa Santonja des de l'aire, sí que es veu, és una foto de l'any 60, antic. Com veieu, és un edifici medieval, perquè ara és un teatre, és teatre i ara pues, ja estem en una altra època, però antigament això era on se guardaven els aliments, el gra, l'oli, el que fora, l'aliment del poble, l'almudí, o es comerciava, o si els forners necessitaven farina, venien ací per la farina. Perquè això estava controlat, eren, o sigui, érem un monopoli. Era un monopoli perquè no hi havia almacens ni botigues, això, era el rei el que ho controlava. Així dins estaria també el que diguem el pes real. El pes real és, pues, si t'enganyen en alguna compra o venda del mercat o el que sigui, tu estàs fet una compra i no te fies del que t'han pesat, venies així, era el pes oficial. I segons el que pesara, si t'havien fet un fraude, pues, ahí sí, el castigaven, perquè t'havien enganyat. S'anava allà al Pilar. Bueno, pues això seria l'Almudi, com és un edifici fort. Així, si no n'hi ha escalons, fas com una placeta i la porta es queda un poquet en alt. Això és un moll de càrrega. Sabeu el que és? Que s'encula el camió, s'encula el carro, eren carros, però això fa un poquet de placeta, perquè pogueren encular-se el carro i així la porta estava més alta, el que fer escalons ja no es nota. Ara es porta, però en realitat era el moll de càrrega, la porta per entrar res pel costat. Ahir baix tancava la muralla en una porta, també estava controlat. Clar, això era l'entrada del menjar. Per menjar, doncs, per així, així tenies el depòsit. Quan a final de 1800 ja no es gasta, ja no n'hi ha monopoli, es liberalitza, ja poden haver almacers, botigues, capicones, tot això, la gent anava a comprar on volia. Llavors ja no feia falta el monopoli este. Què fa? Que s'abandona l'Almudí. En contra de tirar-lo, el que fan és que el reconverteixen en teatre, perquè era un edifici públic. Llavors, el bo és que el van fer teatre, però almenys s'han conservat. Però ara tinguem un teatre de fa 153 anys. I això és molt important, és un teatre dels més antics que n'hi ha. Entrarem per al costat un moment, però poquet, i se n'eixim en seguida. Sí. Bueno, com vegeu, és fresquet, té les parets molt grosses, era un edifici fortificat. Home, el menjar s'ha de protegir, no? No, tranquil. Entonces, així no podia entrar com se vol. Era un edifici fortificat per això, perquè era el menjar del poble el que es guardava així. Com vegeu, el teatre no és molt gran perquè era el que era l'edifici. Era un poc més llarg perquè el trosset este no estava i era fins al final. Però bueno, encara serveix per coses així a menudetes i queda molt xulo. Es conserven les pintures de l'època, de final de 1800. És de 1868, 69, en aquesta època és quan es fa el teatret. I és important, no?, que feren ahí una coseta així. Així pues, no n'hi havia puestos on tocar la banda música, o a fer festetes, o a fer celebracions, pues tot es feia així. Després va venir el cine, pues va ser el primer cine, el cine mut, el cine ja sonoro, fins que ja van construir cines moderns i puestos moderns. Però, clar, antigament l'únic que n'hi havia era això, no n'hi havia discoteques, ni sales de festes, tot es feia així. Llavors, clar, així està un poquet la memòria del poble. Clar, tots els antepassats de tant de temps, o bé que venien a per al menjar, o bé que venien a distraure's, o a passar-s'ho bé, o a sentir música, o a veure un sainet, un teatret, una opereta, el que fora. Clar, això és important, que durant 500 o 600 anys o 700 estigui gastant-se sempre per coses públiques, doncs és un edifici que així dins doncs, ha passat de tot, així dins. Llavors això doncs, és important conservar-lo i conservar-lo en ús. Ara li donem este ús, ja està. I està molt xulo, no? Llavors també té les pinturetes de l'època, falta el teló que es va perdre. Tinguem fotos d'ell, doncs, algun dia igual es pot reconstruir copiant a partir de les fotos. Sí, però que és... Tinguem fotos del teló. Ah, estos són de l'època, pues uno és de em penso que és Arrieta, però per dir el nom, són pues, gent que... músics i... En fi. Uno és Zorrilla, que feia... escrivia coses i Arrieta pensa que era músic. Pues mira, que serien coneguts en aquell moment, del Sainet, del Zorrilla, sé que vos sonarà de algo, no? Pues que eren coneguts en l'època, estem parlant de, a mitjan de 1800, no, 1868.
Pues, pues té tota la decoració neta eixa i faltaria pues, el teló de mig, que és una vista del poble de l'època, feta així un poc rústica, però bueno, tenia la seva gràcia. I tot, pues, no sé, igual l'agarrem un dia i es pot reconstruir una altra tela d'ara, però copiant la imatge antiga. Doncs quedaria... Fa com... Però fa graciós, ara fas una pel·lícula antiga o fa coses, doncs per rodar-ho necessites espais d'estos. Clar, doncs és important. O per teatre de xiquets, per teatre de titelles, per coses que són música de cambra, que és poqueta gent, per coses més íntimes. Ja està, no penso que sigui per un auditori per 1.000 persones, no? Clar, està l'altre cine, que és un poc més gran, o si algun dia es fa un auditori més gran, doncs dona igual, però este s'ha de conservar així, no? És el que n'hi ha. Però clar, este sempre és un poc més... No sé, està un poc en el sentiment de la gent, no? Bé, bueno, doncs anem ara a l'església. Sona prou paregut. No sé si té alguna cosa a veure o no. La qüestió és que això és la porta dels Grisons. És la porta primitiva de l'església. Quan no estava a l'altra porta, allí no n'hi havia porta, i aquesta porta es fa després de la crema de l'església i tot això, la porta era esta. Com vegeu, està un poc fortificat també, per entrar no està tan fàcil, no? Ahí n'hi ha un tancat de muralla, de porta, tot això, i la casa del cantó que conserva algo d'una torreta que n'hi ha ahí, i es tancava per entrar. I entonces tu, quan t'hi entraves així, pues feia com un poquet de castellet. Estes vidrieres no estaven baixetes, això no existia, això és modern, s'haurà de llevar, perquè la iglesia tu no podies entrar dins tan fàcil. Clar, per això es tanquen ahí dins els agermanats, i com no podien fer-se en ells, pues, boten foc a les portes, és, clar, quan tu tires tions encesos, fa fum i t'asfixia. Entonces, la gent es mor asfixiar i cremar, no és que es vulguin a torratxa i una barbacoa, és que es moren asfixiats del fum i se de... perquè tiren tions que fa un fum que mata, que asfixia. Segur que hi ha moltes persones que es moren a voltes asfixiades per la llenya. És que és un tipus de pi que té molta resina i això fa una olor, la tea, esta que diuen en castellà. La tea és que el tio i se fa molta olor. Doncs clar, es moren asfixiats, però es moren. Doncs clar, matar ahí dins, entre així, la casa abadia i això, a 5 o 600 persones, en un dia, pues, això és molt. Després, ara la iglesia, la finestra que es conserva està ahí darrere, clar, la iglesia la refan, queden trossos més primitius, trossos menys primitius, i en esta part, que fa una placeta així, hi havia una llegenda que deia que quan això era una mesquita, que després ho fan iglesia, clar, els moros ja no poden entrar a la mesquita, però es concedeixen que resen així fora a la placeta, perquè aquesta placeta està mirant allà i la Meca està allà, i ells s'orientaven mirant a la Meca. Doncs ahir poden fer les seves oracions, engenollant, mirant a la Meca. Doncs diuen que en els Grisons, ahir en la placeta, funcionava encara mentre estaven els moros, perquè convivien moros i cristians, però no podien entrar dins de l'església perquè ara ja no era mesquita. Però es deixen el... consiguen el favor, es fan el favor de que gasten la placeta. Doncs, pues, bueno, són iguals de veres que mentira, perquè aquestes coses han passat tant d'any, són llegendes, però, bueno, podria ser, té un sentit, perquè la Meca està allà i està orientat. O sigui, té sentit. Bé, és normal. Veo que le afectó mucho el terremoto. Sí, és un àguila lleó. És un lleó que té ales. Ell el raconet. És un lleó que té ales. És un grifo. Un grifó. Bueno, baixem a la casa Sant Àngel i tornem així, que des d'un ratet van a fer així l'acte. Pues va, baixem. Va. Pues vale. Bueno, així... De totes maneres, ja que estem així, mentre ells van muntant-se, arrimeu-se un poquet perquè passen. Aparteu-se un poquet perquè puguem passar els amples. Poseu-se així al costat. Bueno, així, en teoria, hi hauria un altre tancat del poble, una altra porta, sí. I la torre pues, vigilaria també esta entrada. Clar, no estava esta casa i no estaven aquests carrers, doncs així tancaves també en una porta per entrar. Aquesta porta ja fa molt de temps que es va llevar, fer un arc i ja està. I això ja seria fora del poble. Per això el Ravalet, el Raval, sempre estan a les afores dels pobles. És la part on vivien els moros, si es tiraven del centre del poble, doncs vivien a les afores, en els Ravals o el Ravalet. Clar, després, en el segle XIX, XVIII i XIX, doncs ja apareixen unes cases importants, per així, van fent-se la gent més rica o això, doncs així tenia el solar més barat, perquè no estava enmig del poble, ahir dins estava tot més construït,
i si volies fer-te una casa molt gran no podies fer-te-la, perquè enmig ja estaven ocupats per les altres cases. Te n'havies d'anar a les afores i t'agarraves més bancal. Pues clar, llavors t'agarrava i tenia un hort molt gran, l'altre també, l'altre això, pues, és el que passava, perquè les cases més grans estan fora, pues perquè tenia més terreno. Si tu te'n vas ahir enmig al carrer Budeu, ahir quina casa gran pots fer? Està tot ple de casetes apegades. Això no pot ser. Pues això. Llavors, clar, la casa d'esta, que anem a la casa que anem després, la casa de Sant Onge, clar, ells són nobles, però no són amos del poble, no són feudals. Llavors estan fora del recinte amurallat, perquè d'ahir per allà qui van és el poble. Ells estan a les afores, perquè eren els amos dels bancals. Llavors són rics, però no manen del poble. Manen dels seus treballadors.